L'Institut Nacional d'Estadística vol saber com es mouen els ciutadans, quins són els desplaçaments habituals en el dia a dia, en dates assenyalades o a l'estiu. I això ho farà amb dades del seu telèfon mòbil. Hombre, no me parece muy bien que nos estén rastreando. No me parece mal. O sea, en ese sentido, mientras no invada la privacidad de cada uno. Les companyies proporcionaran dades anònimes del seguiment dels mòbils durant 8 dies, entre avui i dijous, el 24 i el 25 de desembre, i a l'estiu, el 20 de juliol i el 15 d'agost. L'INE no rebrà informació ni de la posició ni dels titulars del telèfon, sinó el recompte del nombre de terminals que hi ha en un punt concret a una hora determinada. Aquest estudi es pot fer sempre quan el posicionament sigui anònim, no se pugui fer servir a aquest posicionament amb un número de telèfon i amb un titular. Tot i que sigui legal, les associacions de consumidors tenen dubtes. Creemos que es una inmoralidad por parte del Instituto Nacional de Estadística intentar conocer los movimientos de cualquier persona. Nosotros entendemos que atenta contra la libertad de movimiento. Tenen que informar perquè necessiten aquest tipus de datos. Al manco siguin anònimos, és el mateix, però dir per què. Els clients de Vodafone i d'Orange poden demanar que no se cedeixin les seves dades. Desactivar la geolocalització no serveix, només el mode avió o apagar el telèfon mòbil.